Arrenca per Sant Jordi la 39a edició de la Fèria d'Abril. Amb 68 casetes i la zona d'atraccions que enguany se situa a la zona on anirà el futur zoo marítim, la festa està garantida. Aquesta edició, que acabarà el 2 de maig, compta amb més de 105.000 metres quadrats de recinte firal.